Cada dia i a totes hores, milers de persones i milers de vehicles recorren la ciutat. Cotxes, furgonetes, autocars, taxis i camions. Hi ha hores en què tothom va a treballar, hi ha dies que tothom surt de cap de setmana. Llàstima que l'espai és limitat i tots volem anar pel mateix camí. Cal que algú posi ordre en tot aquest embolic. La finalitat dels centres de control, per una banda, és la de tindre una visió àmplia dels 34 quilòmetres que integren les dues rondes i d'informar puntualment, especialment el personal de servei que tenim al carrer, de les incidències que es puguin produir al llarg d'aquestes rondes. A part del gran suport de visió, que ja sabeu que una imatge és molt important, tot això a part va suportat per un fort contingent informàtic com teniu. Aquí al costat teniu una mica una pantalla de lo que és la pantalla de l'operador que tenim a baix. Està fet per àrees, per, no sé, com zones independents, encara que funcionen totes juntes. El que més sorprèn, sobretot quan en el moment de la visita es produeix una incidència, aleshores doncs això crida molt més l'atenció i especialment si és una incidència, per desgràcia, espectacular d'algun accident o algun vehicle avariat que queda provocant una certa ja lentitud del trànsit. Els problemes que més aviat es detecten a les rondes és la problemàtica de la, entre cometes, mala utilització de les rondes, que les rondes estan pensades per un trànsit més aviat de pas, que tenen que creuar Barcelona de punta a punta, en lloc de fer-ho pel centre de la ciutat, procurar utilitzar les rondes per descongestionar. Aleshores, això ho utilitza tothom, especialment a les hores punta, a lo millor només per fer 2 o 3 quilòmetres de les rondes. Aleshores, a l'haver més quantitat de vehicles, hi ha un risc potencial de més accidents, més avaries, que és el que produeixen aquestes aturades a vegades importants. Pues aquí ara, per exemple, ens dona la velocitat dels vehicles. Penseu que n'hi ha que estan superant els 100 km per hora. Això no és que mideixi vehicle per vehicle, eh? Fa una visió d'un camp de diversos vehicles. Dona densitat de vehicles de la via, quants vehicles pesants hi ha. Són un comptatge de vehicles bastant segur, eh? Amb aquestes visites el que es pretén és apropar d'alguna manera la joventut al món del trànsit i que vegi quasi en directe la situació que es poden trobar més o menys complicada dintre d'una circulació més aviat ràpida. Hi ha un terminal, un PC, que controla temperatura, controla llums, controla humitat, i encara que estiguem soterrats, fixeu que hi ha inclús llum indirecta del carrer. És un centre molt modern, és un centre potser pioner a Espanya. Les coses no funcionen soles i cal preveure tota mena d'incidències. Des del centre de control de les rondes de Barcelona es treballa perquè la circulació de la ciutat sigui més ràpida, més fluida i, sobretot, molt més segura. Si tots col·laborem, tot és més senzill.